Bon dia a tothom. Disculpeu aquest petit retard, són coses del directe. Ara de seguida comencem la sessió informativa. Sapigueu tots els assistents que teniu el micròfon i la càmera apagats, que són molta gent. El que us agrairem, sisplau, és que si us podeu identificar posant el vostre nom i l'Ajuntament o l'ens local en el qual treballeu. Recordeu que teniu el xat per poder fer preguntes. Les preguntes les respondrem al final, després de totes les intervencions. També sapigueu, també us ho recordarem, però sapigueu que quan acabi la sessió trobareu en el web de l'àrea la documentació tant de la presentació del PowerPoint com la informació sobre el pla d'acció. Les trobareu penjades en el web i també quan tinguem disponible la gravació d'aquesta sessió també la trobareu en allà. Em sembla que més o menys ja ha anat entrant tothom. Si us sembla, doncs, comencem. Dono pas a la diputada presidenta de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, Lluïsa Moret, que ens fa la primera intervenció. Quan vulguis, Lluïsa. Gràcies, Elisenda. Bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts a aquesta sessió de presentació del, doncs, com ja heu vist, del Pla d'Acció per impulsar polítiques públiques vinculades amb la infància i l'adolescència. La veritat és que per nosaltres és molt important aquesta sessió de treball perquè, com ja veureu, podrem compartir amb totes i tots vosaltres el gruix d'iniciatives, d'actuacions, també de projectes i de recursos que estem dedicant i que dedicarem, continuarem dedicant des de la Diputació de Barcelona en aquest àmbit, perquè creiem que doncs, des de la lògica del cicle vital i de l'element de la doncs com el cicle de vida determina també els impactes de molts altres contextos, creiem que és molt important incorporar aquesta mirada del cicle de vida al global de les polítiques públiques i especialment a les polítiques socials. En aquest sentit, aquest pla, aquest instrument de planificació estratègica que hem estat elaborant i que és, doncs, té aquesta mirada o té aquesta voluntat de tenir una mirada integral i transversal, el que volem és abordar doncs especialment les necessitats socials, els impactes emocionals, els aspectes relacionals, aspectes de salut, els aspectes comunitaris vinculats, com us deia abans, amb aquest moment vital, amb la infància i l'adolescència. I a més, ens volem centrar i dedicar recursos a tots aquells aspectes també de forma proactiva, per tant, a la prevenció, a la identificació, a la detecció, però també quan toca, doncs, evidentment, a la intervenció social, a atendre les necessitats particulars i acompanyar els processos també doncs, de reorientació i també, doncs, com deia abans, d'intervenció social. En aquest sentit, evidentment, quan posem el centre del nostre interès públic de la Diputació de Barcelona i especialment en l'àrea d'igualtat i sostenibilitat social, d'alguna manera hem identificat de forma clara i especialment des dels impactes de la Covid com dintre dels sectors de la població més afectats i més impactats per aquest context pandèmic ha estat justament aquesta franja d'edat, la infància i l'adolescència i després també les persones grans, però nosaltres ens centrem en aquest moment en aquesta franja d'edat. Impactat especialment ja no solament per les conseqüències sanitàries, socials, sinó també emocionals. Els impactes emocionals han estat molt intensos, han generat moltes situacions de patiment, estan generant també doncs, dificultats per recuperar-se també d'aquests impactes i també situacions de risc vinculats amb les addiccions, vinculats doncs, no solament amb les addiccions a substàncies, sinó amb les addiccions conductuals, addiccions a les pantalles, els aspectes també d'aïllament doncs, social, els aspectes també de doncs, confrontació comunitària, etcètera, etcètera. Hi ha una sèrie de situacions que, evidentment, doncs, hem anat detectant amb diferents instruments, amb diferents, doncs, per diferents vies. Una d'elles, i molt, molt important, que és la tradicional enquesta que nosaltres, o que des de la Diputació i conjuntament amb els municipis, passem a un gruix d'escoles a tota la demarcació en alumnes i nois i noies que estan cursant quart d'ESO, on hi ha doncs, una enquesta molt centrada en aquestes vivències personals, amb els seus estats emocionals, també amb les seves expectatives i les seves doncs, lògiques de futur. I hem detectat justament, com deia abans, doncs, que com
tothom en aquest context pandèmic, totes les situacions vinculades amb l'ansietat, amb els patiments emocionals, amb els estats de l'habilitat emocional, han estat o estan cada vegada més, les respostes dels joves, dels nois i les noies, en aquest sentit, cada vegada són més, jo crec que ens alerten, no? Detecten i podem detectar situacions de risc i, per tant, ens alerten de que necessitem intervenir, necessitem tenir recursos, tenir lògiques, tenir preparades iniciatives per intervenir en aquest àmbit. En aquest sentit, avui us presentarem aquest marc de referència global, com us deia abans, que tenia aquesta lògica integral i transversal, amb tot el gruix de projectes, d'iniciatives que estem impulsant. Moltes d'elles les hem incorporat en el catàleg de serveis i ja heu pogut sol·licitar. Hem incorporat com a instrument de recursos nous enguany als projectes i a les iniciatives que ja existien gairebé 500.000 euros nous per impulsar projectes en aquest sentit, pel pressupost del 2022, però a banda, avui el que us presentem és un fons extraordinari que també s'acaba d'aprovar el pressupost en el plenari de la Diputació de Barcelona, de gairebé 6 milions d'euros, fons extraordinari de gairebé 6 milions d'euros per implementar projectes i iniciatives en aquest àmbit, evidentment amb els entorns locals i, per tant, estan dirigides directament als municipis, als ajuntaments de la demarcació de Barcelona. Això és una de les coses que s'explicaran avui, que explicarà la Teresa Llorenç. Per nosaltres estem molt il·lusionats i molt esperançats en aquest primer pas, en aquest fons extraordinari. Puguem treballar plegats i plegades amb iniciatives i projectes que vosaltres impulseu, ens poseu sobre la taula i que signifiquen aquestes intervencions territorials, també amb els ecosistemes locals, amb els vostres agents, amb els agents socials, amb els agents comunitaris que estan intervenint als territoris, com podem treballar des de les aliances, des de la col·laboració, des de la coordinació, implementant aquestes iniciatives que tenen, com dèiem abans, aquestes voluntats. Primer, centrar-nos i posar al centre de l'agenda aquest sector de la població i poder identificar quins són els riscos, quins són els elements que estan distorsionant les projeccions personals, socials i també acadèmiques i de futur d'aquests nois i aquestes noies, intentant identificar també i contrarrestar situacions de risc. No oblidem en aquests moments el percentatge de pobresa infantil a Catalunya està al 28%. I estem parlant de dades molt, molt cridaneres, de dades molt, que ens interpel·len a tots i a totes i per tant, ens hem sentit ens sentim motivats des de l'àrea i, evidentment, des de la mirada global des de la Diputació de Barcelona, altres àmbits que també estan treballant en la mateixa direcció, treballar i posar, insisteixo, sobre la taula iniciatives que puguin contrarrestar, puguin acompanyar, puguin també posar sobre també i impulsar elements preventius comunitaris que generin protecció també, protecció en aquest moment i en aquest context de seguretat vital que és transcendental per la vida de tothom i en aquest cas per les generacions futures. Si estem parlant de les agendes 2030, si estem parlant dels ODS, estem parlant que el 2030, el 2030, els nois i les noies que ara tenen 10 anys, que ara tenen 15 anys, tindran 20, tindran 25, seran les generacions tractor dels nostres pobles i ciutats i, per tant, hem d'intervenir quan abans possible, hem de posar sobre la taula quan abans possible recursos que puguem adreçar, acompanyar, reorientar, a solventar, a contrarrestar tots els impactes que distorsionin, com dèiem abans, els processos vitals d'aquests nois i aquestes noies. Així que no m'allargo més, simplement ratificar els meus agraïments per el fet de ser aquí, de totes i tots els que us heu connectat i esteu amatents a la presentació del pla. Posar-me també a la vostra disposició, ja sabeu que la Diputació de Barcelona està al vostre servei i espero, sincerament, que el que ara us explicarem us sigui útil des d'aquesta lògica de l'utilitat pública i que, òbviament, treballem plegats i plegades per millorar la qualitat de vida, per millorar el futur de tot aquest sector de la població, de tot aquest moment vital tan transcendental i tan important. Moltes gràcies i que vagi molt bé la jornada.
Bé, doncs, moltes gràcies, diputada. Seguim ara amb la intervenció de la Teresa Llorenç, la coordinadora de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social, que ens explica, entra més en el detall de quins són els recursos que inclou aquest pla d'acció. Teresa, quan vulguis. Moltíssimes gràcies, Elisenda, i molt bon dia a tots i a totes, i també agrair-vos doncs, que avui ens acompanyeu, no? En aquesta presentació en la que us volem doncs, explicar aquestes diferents línies i els recursos d'aquest Pla d'Acció per les Polítiques Locals d'Infància i Adolescència. Un pla que el que pretén és incidir, treballar, abordar en la qualitat de vida i en les oportunitats també dels infants i dels adolescents. No? Partint d'aquestes necessitats socials que hem identificat, d'aquestes necessitats emocionals i també de salut, que com abans deia la diputada, doncs s'han vist especialment afectades amb la pandèmia. Per tant, estem parlant de desigualtats, estem parlant de necessitats que organismes internacionals com l'UNICEF i com l'OMS doncs, alerten que perduraran en el futur si no hi intervenim d'una manera molt clara i decidida. En aquest sentit, els ens locals, doncs, en comparació amb el conjunt d'administracions públiques i també de les pròpies de les entitats socials, hem de tenir doncs, un paper actiu des de l'enfocament del cicle de vida amb l'acció de proximitat i també amb les necessitats doncs, que detectem en aquest àmbit doncs, de la infància i de l'adolescència. Entenem que aquesta etapa del cicle vital és com un moment en què segurament s'adquireixen doncs, competències, s'adquireixen hàbits i valors i també es dibuixen doncs, riscos i també es dibuixen les oportunitats. Per tant, per nosaltres considerem, i això ho hem parlat moltes vegades amb la resta de l'equip, amb la pròpia diputada, doncs, com un element clau per la intervenció social doncs, que requereix. Entenem que de polítiques, en alguns casos, com és en aquest moment, doncs, polítiques d'emergència, però també de polítiques estratègiques, no? Que dibuixin doncs, quin ha de ser aquest futur. El pla d'acció doncs, que avui us presentem respon, doncs, l'hem dibuixat amb tres grans eixos. Per una banda, el que fa referència doncs, a tots els recursos per l'atenció de la infància, l'adolescència i les famílies. Som conscients de la necessitat d'una major inversió en les polítiques d'infància i adolescència. Ens calen, i ho sabem, més recursos i programes doncs, destinats a l'atenció d'aquesta etapa del cicle vital que donin doncs, aquesta resposta, una resposta que pugui ser adequada doncs, al volum de les necessitats que tenim i també a la seva manifestació específica doncs, en cada context territorial, en cada context social i també personal. Per tant, obrim noves línies de finançament i d'acció per poder doncs, enfortir els serveis que vetllen pel benestar emocional, relacional i de promoció de la salut i del consum responsable tant per infants com per adolescents i d'acompanyament també a les seves famílies. Creiem que el paper que juguen les famílies és un paper fonamental. I també reforcem els recursos per la igualtat d'oportunitats i d'atenció socioeducativa per evitar doncs, que s'agreugi aquesta bretxa social i tecnològica. També, en segon lloc, abordem doncs, tot el que fa referència al suport a la planificació d'aquestes polítiques públiques i a l'acció professional. No? Entenem que per poder prestar millors serveis i millors recursos no només cal el finançament, que és evident que és absolutament necessari, i nous programes, sinó que també és per nosaltres vital, important, imprescindible la planificació estratègica. Una planificació que permeti doncs, detectar de manera acurada quines són les necessitats, una planificació que escolti i que compti també amb el pensament, amb les idees, amb les necessitats dels propis infants i adolescents, no? I que tingui aquesta incidència que creiem que és absolutament necessari, que sigui transformadora a mig
curt, a mig i a llarg termini. Per això, amb aquest pla d'acció, també doncs, el que us oferim als ajuntaments són eines per planificar doncs, aquestes polítiques d'infància i adolescència, juntament acompanyat doncs, amb la recerca, amb metodologies i amb assessorament doncs, als i les professionals que sou els que feu efectius i els que contribuïu doncs, a definir aquestes polítiques. I en tercer lloc, parlem també de l'impuls i de la innovació i les aliances socials, que creiem que aquest és un eix transversal a aquests altres dos que feia referència anteriorment. I, per tant, aquest pla el que vol doncs, és impulsar la innovació social en les polítiques d'infància i adolescència. I per això ens hem proposat doncs, també reforçar aquest treball en xarxa entre les administracions i les institucions i també les entitats socials que tenen doncs, com a finalitat acompanyar a la infància i a l'adolescència. Justament en aquest sentit el que fem és treballar, col·laborar i donar suport doncs, al teixit associatiu que treballa en aquest àmbit amb la població infantil i adolescent en els diferents municipis de la província de Barcelona. I al mateix temps també obrim aliances amb entitats i amb organismes d'esfera estatal o internacional, com és UNICEF o com és l'Alto Comissionado para la Lucha contra la Pobreza Infantil o amb persones expertes del sector, com també després comentarem. També m'agradaria entrar en més detall en les diferents actuacions que oferim als ajuntaments i a la ciutadania i que hem organitzat per aquests diferents àmbits d'actuació. En primer lloc, i abans s'hi referia la diputada Moret, el programa específic de benestar emocional per a la infància i adolescència, aquest programa que tot just deveu haver rebut la comunicació que es va aprovar el dijous passat. Aquest és un programa, com us dèiem, destinat a infància i adolescència, destinat amb l'objectiu de treballar la promoció del benestar emocional i es tracta d'un fons de prestació de 5.900.000 euros per ajuntaments de més de 20.000 habitants, els consells comarcals i les mancomunitats, que també són àrees bàsiques de serveis socials, doncs també rebran recursos en aquest fons. L'objectiu del programa, com us dèiem i com abans també comentava la diputada, és promoure doncs, programes de promoció de benestar emocional i relacional, de treballar en les competències, les habilitats, les capacitats per aquest desenvolupament emocional i també tot el que fa referència a la detecció de situacions de malestar i l'acompanyament a infants i adolescents i, com us deia abans, a les famílies amb necessitats que puguin tenir en aquest àmbit emocional i psicosocial. Nosaltres partim del convenciment que una intervenció amb benestar emocional en aquest període de vida és clau. No? Abans també hi fèiem referència perquè és l'aprenentatge de la regulació de les emocions de forma saludable es produeix al llarg de la vida, però en aquesta primera etapa evolutiva és importantíssim. Per tant, és aquí on pensem que hem de fer una especial incidència en aquesta etapa, en la infància i l'adolescència. I per tant, aquí la prevenció, la detecció, l'acompanyament són essencials i, de fet, no s'ha mesurat el cost de no fer prevenció, però sabem que aquest cost és elevat, és molt elevat, doncs com ens heu transmès en les diferents sessions de treball que hem pogut tenir amb vosaltres, les demandes d'orientació i de suport entorn a malestars emocionals està creixent. I el Codi de Suïcidi de Catalunya ens alerta, no? Ens posa dades que ens posen els pèls de punta, com amb dades que ens indiquen que des de l'inici de la crisi sanitària han crescut un 195% els intents de suïcidi entre les noies de 12 a 18 anys i el 10% entre els nois. Amb dades de la província de Barcelona, un 65% de les noies i un 47% dels nois té més ansietat que abans de la pandèmia. Per tant, ens calen doncs, accions
preventives, d'accions comunitàries, d'acompanyament, i cal doncs, que també aquestes accions que exercim, que fem, que desenvolupem, puguin tenir aquesta mirada, aquesta perspectiva de gènere i també aquesta perspectiva, evidentment, interseccional, sabent doncs, dels impactes emocionals que tenen realitats, com poden ser doncs, pel fet de ser immigrants, la migratòria o el racisme o la pobresa. En aquest context, doncs, el fons que posem a la vostra disposició preveu, per exemple, la possibilitat de contractació de professionals de l'àmbit social o de la psicologia i també busca implementar des d'un enfocament multidisciplinar programes i serveis de prevenció de benestar emocional, de detecció i d'acompanyament d'àmbit individual, grupal i comunitari. Així doncs, hem de poder desplegar aquesta acció comunitària que ens permeti arribar a adolescents, a detectar doncs, des de la proximitat els buits de les xarxes i també incidir en el benestar, en la convivència, en la cohesió social i sobretot donant aquest valor positiu als infants i als adolescents doncs, en aquests entorns més quotidians. El programa és un suport econòmic en forma, com us dèiem, de prestació i, per tant, no cal sol·licitar-lo. Això ho heu de tenir clar, sinó que s'otorga automàticament als ajuntaments de més de 20.000 habitants, als consells comarcals i les mancomunitats, que són àrees bàsiques de serveis socials. Els ajuntaments menors de 20.000 habitants, evidentment, els seus recursos es canalitzen, doncs, com us deia, a través dels consells comarcals i de les mancomunitats. L'import és una quantitat fixa per cada tram de població que va des dels 35.000, 75.000, 110.000 i 150.000 euros, segons el nombre d'habitants. Els beneficiaris el rebreu com a un pagament anticipat doncs, del 100% quan feu efectiva la seva acceptació i aquesta acceptació s'haurà de ser expressa i abans del 30 de juny a través, com bé sabeu, del PMT. Som conscients que molts de vosaltres ja vau activar accions per vetllar doncs, per aquest benestar emocional de la població infantil i adolescent i també de les seves famílies arran de l'esclat de la pandèmia i és per això que al fons hi podreu justificar despeses tant de l'any 2021 com del 2022. Despeses que podran estar contingudes tant en el capítol 1 com en el capítol 2 com en el 4. I l'ajut és compatible doncs, amb altres ajuts a la Diputació o procedents també d'altres ens. Amb aquest programa doncs, el que volem fer justament és fer possible que el món local tingueu doncs, un paper encara més actiu, sabem que el teniu, en l'atenció al benestar emocional, no? Perquè els espais doncs, de proximitat segurament són els on millor podem promoure elements claus pel benestar emocional, com poden ser doncs, aquestes habilitats relacionals, l'assertivitat, l'autoestima, el reconeixement, la gestió de les emocions o també la resiliència. Finalment, aquest programa específic, a més del suport econòmic, també comptarà amb una guia per a la incorporació de professionals de la psicologia a l'impuls de plans i de programes locals de promoció del benestar emocional de la infància i l'adolescència. Volem així doncs, impulsar programes innovadors des d'aquesta acció interdisciplinar i amb noves figures professionals doncs, en els municipis. També el pla d'acció contempla l'impuls de noves metodologies i acompanyaments als serveis d'intervenció socioeducativa. No? Serien programes que van vinculats a l'atenció i a la prevenció del risc social, amb aquest objectiu també de promoure doncs, aquesta igualtat d'oportunitats. I per això hem elaborat una guia de recomanacions i de recursos pel treball socioeducatiu a distància i també oferim formació als i les professionals per incorporar doncs, la vessant digital en l'atenció i adequar-nos així doncs, als contextos racionals d'infants i adolescents. També en aquests moments el que estem fent és una diagnosi
dels serveis socioeducatius a la província de Barcelona amb l'objectiu de conèixer reptes, bones pràctiques i impulsar accions en suport. Aquestes són algunes de les accions que estem també posant en marxa, que encara ara no teniu disponibles, però que en els propers mesos doncs, també podem compartir amb tots i vosaltres. Una altra línia d'intervenció pel que fa doncs, a aquesta prevenció i atenció al risc social doncs, és tot el reforç en la prevenció i l'atenció a infants, adolescents i famílies en matèria d'addiccions. Estem avançant doncs, cap a... Sabeu que tenim el centre d'Espot, situat a Barcelona, però en aquest sentit ja portem algun temps avançant doncs, amb aquest model d'atenció descentralitzada, de manera que professionals del centre Espot, de la Diputació, que és aquest referent en matèries d'addiccions en adolescents i joves, addiccions a pantalles o addiccions a substàncies, es desplacen a descentralitzant-se en el territori per treballar amb aquests adolescents, amb aquests joves, amb les seves famílies i en aquest cas doncs, ho fem en la comarca d'Osona, en la comarca del Vallès Oriental i l'Anoia. En l'àmbit també de la promoció de la salut i els hàbits saludables, a part de més d'aquesta atenció al benestar emocional, doncs, oferim recursos que incideixin sobre aquesta salut dels infants i els adolescents per promoure doncs, aquests hàbits saludables. No? En un moment que és evident que l'adquisició d'hàbits i de bons hàbits també és un element clau. I per això oferim doncs, activitats educatives en forma de tallers, de xerrades, on parlem d'alimentació doncs, saludable, de sexualitat sana, de prevenció d'addiccions, de benestar emocional, de cura del cos o d'autoprotecció. Aquest és un recurs que oferim, en aquest cas, només als municipis menors de 20.000 habitants. També el pla contempla el suport econòmic als ajuntaments en activitats de promoció de la salut adreçat a aquest, en aquest cas sí, a tots els ajuntaments de la província de Barcelona amb la finalitat doncs, de promoure aquests estils de vida saludables. A més, també teniu al vostre abast diverses exposicions que segur que alguns de vosaltres ja coneixeu de manera molt a fons, exposicions orientades doncs, a públic infantil i adolescents per abordar situacions, aspectes com el tabac, l'alcohol, l'alimentació i la sexualitat. I també els tallers de cuina que posem a la vostra disposició per a adolescents per promoure doncs, una alimentació saludable, així com guies pràctiques doncs, per poder fer accions de promoció de la salut i de prevenció de consum d'alcohol entre els adolescents i els joves. En l'àmbit de la sensibilització del consum, també és una d'aquestes perspectives del cicle de vida que ens porta doncs, a impulsar actuacions que vagin encaminades a aquest consum responsable i aquesta protecció com a persones consumidores des de la infància i des de l'adolescència. I en aquest sentit us oferim doncs, accions i campanyes de sensibilització a diverses exposicions. Vull fer referència doncs, que tot just estem a punt d'obrir una nova exposició. Abans de l'estiu esperem doncs, ja que pugui estar en funcionament i voltant pels ajuntaments sobre consum conscient. Adreçat a aquest col·lectiu d'infants, adolescents, que són ciutadans i ciutadanes i, per tant, també cal pensem impulsar doncs, aquest compromís social i també com a agents que pensem que són agents importants de canvi. Pel que fa doncs, a les eines de planificació de polítiques, també us posem a disposició dels ajuntaments i els ens locals tot aquest un conjunt d'eines que permetin doncs, avançar, com us deia, en aquest sentit, en la planificació. Aquest any heu vist en el catàleg que hem obert un nou recurs econòmic destinat al finançament de programes de prevenció i promoció de la infància i adolescència. Es tracta doncs, de programes que justament incideixen en els drets, en la participació, la lluita contra la discriminació i per la igualtat d'oportunitats o en el foment del lleure, de l'oci, de la criança positiva. Aquest és un fons que hem dotat amb 470.000 euros. El podíeu sol·licitar doncs, a través del catàleg, dic que el podíeu perquè el tancament ja s'ha fet tots els ens de la província i que sabeu que a finals d'aquest mes d'abril doncs, hi haurà la resolució.
També us oferim suport tècnic per elaborar diagnosis i plans locals d'infància i adolescència i estem també treballant en eines innovadores com l'aplicació de la metodologia desenvolupada per UNICEF de mesura de la inversió pública en infància. Aquí hem fet dues proves pilots, a Sitges i a Granollers, i per tant, aquest any intentarem fer alguna prova pilot més per avançar i per definir aquest recurs amb la idea que l'any vinent en el catàleg el puguem incorporar ja per tots els ajuntaments de la província. També per una bona planificació de les polítiques és essencial comptar amb eines de diagnosi i indicadors que orientin a l'acció. I per això, abans també em feia referència la diputada, volem potenciar creiem que una excel·lent eina que disposem, que és l'enquesta alumnes de quart d'ESO sobre la percepció de l'estat de salut i estils de vida. Aquesta és una de les eines que pensem que és un bon instrument per poder detectar situacions i per poder treballar i avançar en aquest sentit. Vull també fer referència a la importància que dona el pla d'acció, un dels elements que ja hem anat anomenant anteriorment i que veureu que anem incorporant també amb algunes propostes que us oferim de cara als ajuntaments, que és la innovació social. Un aspecte que ja està present en la majoria de recursos que impulsem. I en aquest sentit, recordar-vos que aquest any heu trobat també, com us deia, un nou recurs en el catàleg, dotat amb 300.000 euros per acompanyar la innovació social als municipis de la província de Barcelona. I aquest any, un dels àmbits en què hem volgut específicament fer incidència és el de la infància i l'adolescència, perquè volem justament posar el focus en la innovació des de la perspectiva del cicle de vida. Aquí també la resolució d'aquest recurs, que també heu tingut a disposició, aquells que heu volgut o heu pogut demanar-lo, tindreu la resolució també a finals d'aquest mes d'abril. I, finalment, dins d'aquest àmbit de la planificació de polítiques, oferim també el suport específic centrat en l'elaboració dels plans locals de prevenció i d'addiccions des de la coordinació de tots els agents i amb accions de proximitat. Abans també us parlava de la importància del suport a les famílies. Per tant, també adrecem alguns programes directament a les famílies, com són els tallers, les guies, el material gràfic, les càpsules de vídeo, per promoure un bon ús de les pantalles en l'àmbit familiar, tenint en compte aspectes com els videojocs, com les xarxes socials i les apostes en línia i la convivència familiar. De fet, entenem, abans també en fèiem referència, que les famílies són un aliat clau i necessari, imprescindible, en l'abordatge dels diferents programes que fins ara he esmentat en l'àmbit de la promoció del benestar emocional, de la salut o del consum responsable. Acompanyar-vos a vosaltres, als professionals, és una altra de les línies en què treballem des d'aquest pla d'acció. La recerca i la proposta d'eines metodològiques i guies per millorar l'acció professional. I en aquest sentit publicarem properament una guia per professionals en l'àmbit socioeducatiu amb l'objectiu de poder treballar hàbits saludables, el benestar emocional i sexual i prevenir les violències masclistes. També estaran disponibles la guia per treballar amb infants, amb adolescents i famílies i professionals els riscos associats a les TICs, concretament en l'àmbit de la violència online, la seguretat en la xarxa i una altra guia per treballar específicament l'ús adequat de les TIC i les apostes online. Aquests seran recursos que us anirem comunicant, que us anirem passant, que estem acabant-los de perfilar i que al llarg dels propers mesos es podreu disposar. I també sabeu que oferim capacitació pels professionals que acompanyen a grups de pares i mares en el suport de la criança i capacitació pels professionals en activitats també de promoció de la salut. I a més, estem posant també en marxa un nou programa de formació
pels i les professionals locals per l'atenció i el treball amb persones usuàries de serveis doncs, amb problemàtiques de benestar emocional i perquè tinguin doncs, eines per poder detectar i atendre infants i adolescents amb problemàtiques d'addiccions. Abans també us apuntava que la innovació social és un dels aspectes que està present en la majoria de recursos que impulsem i que estan inclosos en aquest pla d'acció. I entenem que aquesta innovació ha d'estar vinculada a les aliances, no? I per això, amb aquesta voluntat del treball en xarxa, hem posat en marxa també un grup assessor, un grup assessor dins del projecte transformador d'infància i adolescència, format per 16 persones expertes provinents doncs, de diferents àmbits, en diferents perfils, per poder treballar doncs, amb el projecte, no? Amb aquest pla d'acció en l'àmbit de la infància i l'adolescència. I aquest grup d'experts i expertes en aquests àmbits de l'adolescència ha estat coordinat i està, no ha estat, sinó que està en aquests moments encara coordinat i dinamitzat per la Càtedra d'Educació i Adolescència de la Universitat de Lleida. Aquest grup, doncs, a través de diferents sessions de debat i de treball, el que hem volgut és que pugui apuntar diferents reptes, necessitats, orientacions per a les polítiques municipals específicament destinades a l'àmbit de l'adolescència pel que fa doncs, a l'autonomia, a les relacions, a la identitat, al benestar i que tot just ara estan avançant i tancant el document, també podrem compartir amb tots vosaltres. I en aquest sentit també del treball, de la relació del treball amb xarxa, el que us deia, voldria ressaltar la convocatòria doncs, de subvencions a entitats sense ànim de lucre, que en aquests moments està oberta just fins després de Setmana Santa, amb un pressupost de 2,6 milions d'euros. Aquest any hem volgut reforçar amb un 10%, creixent doncs, en un 10% aquest pressupost, precisament perquè creiem que és important poder doncs, donar suport també al teixit associatiu, a les entitats que estan treballant en aquest àmbit. I, per tant, hem incorporat una línia específica centrada en la infància i a l'adolescència amb aquesta idea, com dèiem, de reforçar el cicle de vida i, per tant, veureu que en la convocatòria que hem adreçat a les entitats doncs, també hi és. Us convidem a que entitats que vulguin al vostre territori, encara la convocatòria és oberta, per tant, que també puguin participar-hi i demanar suport econòmic per tirar endavant les seves activitats. Per tant, l'objectiu també d'aquest treball en xarxa és el d'enfortir aquestes aliances entre els ens locals i les entitats en l'atenció doncs, de la infància i l'adolescència amb aquest objectiu de poder ampliar, amplificar, multiplicar aquest impacte social i estendre doncs, accions innovadores impulsades per les entitats. I finalment, voldria fer referència, abans ja ho esmentava, la col·laboració amb l'Alto Comissionado para la Lucha contra la Pobreza Infantil. Som membres de la Diputació de l'Aliança País Pobreza Infantil Zero i en concret doncs, també estem col·laborant, aportant experiències en l'espai col·laboratiu que en aquests moments s'ha obert doncs, de totes aquelles entitats que formen part d'aquesta aliança. En definitiva, el nostre objectiu és enfortir, és repensar les polítiques locals, aliances i programes per poder doncs, generar territoris que ofereixin oportunitats doncs, a la infància, a l'adolescència, espais de participació i implicació i també resposta doncs, per poder donar resposta a les seves necessitats i acompanyar-los doncs, en la seva autonomia, en el seu benestar i en el seu desenvolupament positiu. Volem reforçar no, el treball que vosaltres esteu fent per incidir en aquesta idea de municipis inclusius en perspectiva de cicle de vida i, per tant, comunitats més actives i més cohesionades.
Ara encetarem doncs, un torn de preguntes a través del xat, en el que també els tres gerents, que ara us presentaré, doncs, tres dels quatre gerents de l'àrea també ens acompanyaran per poder respondre entre tots plegats les preguntes que pugueu formular, si és que hi ha. Però tot i així, aprofito per comentar-vos que el web de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social trobareu tota la informació sobre aquest Pla d'Acció per a les Polítiques Locals d'Infància i Adolescència. Veureu doncs, el que us hem explicat fins ara, els recursos, com sol·licitar-los i en el cas d'aquells doncs, que estan en procés d'elaboració, quan tenim previst també tenint-los enllestits i que els pugueu tenir a la vostra disposició. Ara sí que, en tot cas, doncs, s'incorporaran a la sessió el Pep Muñoz, que és el gerent de Serveis Socials, l'Helena Lladós, que és la gerenta d'Igualtat i Ciutadania, i la Guida Obrador, que és la gerenta de Salut i Consum. Entre tots plegats, intentarem doncs, donar-vos resposta a les vostres qüestions. Disculpeu. No sé si en aquests moments hi ha qüestions. Teresa, sí que n'hi ha algunes. Vols que comencem llegint la primera? Sí, perquè jo no les veig. Val. La primera la formula la Maite Escobar, de Bigues i Riells del FAI. I pregunta sobre el programa específic i pregunta, entenc que pel fet de ser un municipi de menys de 20.000 habitants m'haig d'adreçar al Consell Comarcal pel programa ara, específic. Si les, ara, Elisenda, ara sí les veig. Vale, perfecte. Vale. Responc jo mateixa, si et sembla, a la pregunta. Efectivament, Maite, és així. Pel fet de ser un municipi de menys de 20.000 habitants, doncs t'has d'adreçar al teu Consell Comarcal, amb qui aportarem els recursos perquè pugueu desenvolupar els programes, els projectes que considereu en l'àmbit d'infància i adolescència. La segona pregunta la formula l'Ajuntament de Sant Feliu. Diu, s'entén que s'inclou que en aquest pla el que s'ha aprovat fa uns dies entorn a l'oficina de Pla Jove amb el programa específic Escolta Jove. Doncs, Josep, no. Són dos programes diferents. Aquest és un programa adreçat a la infància i l'adolescència en l'àmbit de benestar emocional i l'altre és un recurs estrictament de joventut. Que crec que en els propers dies us el presentaran des de l'àrea de cultura, perdoneu, esports, educació i joventut. La Mariona Carbó pregunta, bon dia, voldria preguntar si aquest programa específic podria formar part del SOAF Generalitat i, per tant, amb els dos finançaments, plantejar un equip més ampli que, perdoneu, és que no ho veig. Elisenda. Perdó. Sí, Anna, bueno, feia dues preguntes. Feia dues preguntes sobre si era compatible amb el programa SOAF de la Generalitat que fan alguns ajuntaments. Preguntava, primera, si els dos finançaments eren compatibles, si podríem plantejar un equip més ampli que el que ofereix el SOAF i si hi ha la via d'utilitzar... Bueno, i que, si podria saber una mica quins altres recursos o per què podria servir el programa específic. Vale. En aquest cas pot ser complementari, evidentment amb el SOAF, abans us ho dèiem, no? Que es pot complementar amb altres recursos i el programa específic inclou doncs, accions amb famílies, no només dels serveis socials i en tot cas... ens podeu, si teniu altres consultes, evidentment estem a la vostra disposició doncs, per poder concretar i resoldre doncs, qualsevol dubte que pugueu tenir a través doncs, de la Gerència d'Igualtat i Ciutadania o a través del propi Servei de Convivència, Diversitat i Cicle de Vida. Val.
Vols que llegeixi la Sí, següent? sí. Fes, sí? Fes. La Montse Duran de l'Ajuntament de Castellbisbal. Perdó, aquesta ja l'hem respost a través del xat, perdoneu. L'Esther Bello pregunta una mica el que acabes de comentar ara, si ens poden consultar projectes que tenen actualment en el seu ajuntament per veure si formaria part de, entenem, del fons del programa específic, que és una mica el que comentaves, que contactin amb nosaltres a la Gerència d'Igualtat i Ciutadania o el Servei de Convivència per fer la consulta concreta o específica. La Meritxell ens preguntava si podíem dir el nom del recurs de la prova pilot que s'havia fet a Sitges i a Granollers, la prova pilot que hem fet a UNICEF. Val? No sé si Helena vols contestar tu. Sí. Digues, Helena. Perdó. La prova és un mesurament de la inversió pressupostària municipal en infància a partir d'una metodologia que, bueno, com ja ha dit la Teresa, s'ha creat per UNICEF. I estan fent dues proves pilota a Granollers i a Sitges. En tot cas, aquestes proves pilot també les compartirem amb tots vosaltres, no? Quan tinguem una mica quins són els resultats. Ara tot just estan encara acabant. La Mariona Carbó del Consell Comarcal del Vallès Oriental ens pregunta exemples pràctics de què es podria justificar dins d'aquest programa específic de benestar emocional per infància i adolescència. Aquí només reiterar el que hem comentat, no? que el que us convidem és a preguntar-nos-ho específicament, però si et sembla, Teresa, de donar algun exemple de coses que es podrien, que hem pensat, no? que podria incloure aquest pla. Helena. Sí, una mica a grans trets, perquè, com deia l'Elisenda, és millor que cada projecte es pugui consultar, però hi hauria tot el tema de contractació de psicòlegs per incorporar els equips municipals, altres professionals de l'àmbit social. Amb aquestes guies que ha comentat la Teresa que estem preparant, també hi ha propostes d'actuacions en relació al benestar emocional que també ens podran servir com a exemple. Després també estem parlant de temes de salut comunitària per abordar benestar emocional d'infants i adolescents, sempre i quan, evidentment, si s'han inclòs amb un altre recurs, complementem el finançament. En qualsevol cas, teniu, com estem dient, l'adreça de la bústia del Servei de Convivència i Diversitat per acabar de solventar qualsevol dubte, perquè ens pugueu enviar projectes per poder-los acabar d'estudiar. D'acord. Després l'Albert Moncada i des del Consell Comarcal de l'Anoia ens pregunten la mateixa pregunta, si es preveu continuïtat d'aquest programa específic o continuïtat d'aquest fons per l'any que ve. Val. Aquest és un programa... Em sentiu? Sí. Vale. Doncs aquest és un programa que en principi la previsió és per aquest any 2022. És un programa específic pel 2022. Tot i que, com abans us dèiem, doncs, també podreu justificar despeses de l'any anterior, del 21. Però específicament, en principi, està previst per aquest any 22. La Conxi Andrés ens pregunta per la convocatòria de subvencions per entitats, si la informació la trobarà en el web de la Diputació. Pep i Helena, no sé si voleu fer algun comentari. Sí, està posada evidentment a la web de la Diputació i dir-vos que el termini acaba el dia 21 d'abril per poder presentar les sol·licituds. Val. En tot cas, Conxi, com que suposo que estàs inscrita, t'enviarem un correu electrònic i t'enviarem l'enllaç correcte, concretament d'on pots trobar la informació, que són els webs d'igualtat de la Gerència de Serveis d'Igualtat i Ciutadania i també de Serveis Socials. La Florida Mèrida del Consell Comarcal del Bages ens pregunta... si podem donar exemples de nous serveis que es poden implementar dins del programa de benestar emocional, que era el que us hem comentat abans, que en tot cas n'hem donat alguns exemples, però si ens ho podeu preguntar. I després també preguntava un tema de... Heu dit suport al SIS, als serveis d'intervenció. Pep, no sé si podries comentar en aquest cas específic si s'inclou tot el que seria suport als SIS. Sí, hola, bon dia. Sí, tot el suport als serveis d'intervenció socioeducativa estan inclòs en aquest pla que ha presentat tant la Teresa com la diputada
I, per tant, és un producte que ja tenim en catàleg i que continuem fent. Per tant, està inclòs tota aquesta línia d'actuacions en aquest pla que ara acabem de presentar. El Consell Comarcal de l'Anoia ens preguntava si la gravació estaria, si l'enregistrament d'aquesta sessió estaria disponible. Hem contestat a través del xat, però que sapigueu que sí. Tots els que us heu preinscrit o us heu inscrit en aquesta sessió rebreu un correu electrònic on us enviarem l'enllaç on podeu trobar el detall del pla, la presentació que hem fet avui i també quan estigui disponible l'enregistrament de la sessió. Val? La Montse Llorenç pregunta si en el programa específic és ampliable. Entenc que pregunta si és prorrogable. Val? Helena, contesta tu això. És, aviam, sí, efectivament és prorrogable, però de manera excepcional. És, de manera excepcional es podrà el termini d'execució i de justificació es podrà ampliar. Evidentment s'haurà de justificar i motivar i calendaritzar adequadament i perfilar-ho bé. Sí. Val. De moment, que sapiguem, no tenim més preguntes en el xat. I evidentment aquesta ampliació excepcional, recordeu, com ha dit la Teresa, que els ajuts s'han d'acceptar prèviament, tot s'ha d'acceptar i a partir d'aquí és quan tindrem l'opció de que siguin prorrogables, excepcionalment. Hi ha una pregunta que fa referència a l'ESPOT, de que els punts descentralitzats de l'ESPOT als territoris només atenen menors de 18 anys, si es podria preveure ampliació. De moment és amb el que estem treballant, amb aquests adolescents joves fins als 18 anys. En tot cas, haurem de veure més endavant si això és possible. Però, en principi, no és així, perquè l'ESPOT té, diguem, la voluntat de treballar amb infants i adolescents i joves, també podríem dir. Per tant, això és el que en aquests moments hi ha, fins als 18 anys. De moment no ens plantegem l'ampliació, sí que estem fent aquesta petita descentralització, bueno, o descentralització, no sé si és petita o no, però aquesta descentralització en el territori per fer-ho més pròxim, doncs, en aquelles famílies, amb aquells infants, aquells adolescents, doncs, que tenen, poden tenir més dificultats per desplaçar-se fins a Barcelona. Val. L'Anabel Vilà, del Consell Comarcal del Berguedà, ens pregunta si les activitats en general es poden ampliar més enllà dels 18 anys. Anabel, la pregunta no sabem si es refereix al programa específic o entenc que estàs parlant del pla d'acció. Bueno, no sé si responem... Entenem que està parlant del programa específic. A l'ESPOT ja li hem respost, el programa específic, nosaltres és un programa específic per infants i adolescents. Per tant, els 18 anys, diguem, és el que ens marquem, no? O el que se'ns marca, no? A través de la pròpia llei. Però, per tant, el recurs és infància i adolescència. No estem parlant, en aquest cas, de més enllà. Val. La Núria Ayuso, del Consell Comarcal del Garraf, pregunta si en el programa específic s'han de presentar projectes de nova creació o si hi ha la possibilitat d'ampliar coses que ja existeixen. Hi ha les dues possibilitats, és a dir, algun ajuntament que vulgueu encetar un programa nou, doncs perfecte, i si vosaltres voleu consolidar o ampliar un projecte que ja esteu fent, doncs això és possible. I si no, que en corregeixin els gerents. La Isabel Reina, del Consell Comarcal del Garraf, pregunta, entenc que també del programa específic, si s'han de presentar projectes, és a dir, si han de fer la petició. No, ja hem dit abans que no s'ha de fer una petició, sinó que rebreu, o sigui, és un fons de prestació i, per tant, s'us adjudiquen uns diners directament. En tot cas, el que sí que heu de fer és una acceptació d'aquest fons i després, evidentment, la justificació. Val. És així? Helena, cal afegir alguna cosa més? És així, Teresa.
Val, la Meritxell pregunta quines edats comprèn infància i adolescència. Entenc que és reiterar el que hem comentat abans. Val, dels 0 als 18 anys. La Mariona Carbó, del Vallès Occidental, perdó, Oriental, perdona, Mariona. Pregunta, en cas de fer el programa específic de benestar emocional a nivell comarcal, si, per exemple, el que proposen és ampliar els equips de serveis socials bàsics amb psicòlegs, entén que si només és pel 22 no hi ha marge de concurs o licitació d'aquests professionals i, per tant, no podem comptar amb continuïtat del programa, entenc. És una ara pregunta. Per ara no hi ha continuïtat del programa. Ara per ara és un programa específic, un programa de xoc, com hem dit, per poder atendre unes determinades necessitats. No, no hem plantejat com un programa amb continuïtat. De moment no tenim més preguntes. Si algú vol fer alguna, encara hi seríem a temps. I si no n'hi ha cap més, sapigueu, bueno, podríem tancar la sessió i sapigueu que tindreu també un correu electrònic on ens podeu enviar les consultes que tingueu. Molt bé. Doncs, si no hi ha res més, no hi ha res més ara, avui i aquí. Però, en tot cas, com deia l'Elisenda, sabeu doncs, que estem a la vostra disposició. El Pep, l'Helena, la Guida, jo mateixa i tot l'equip de la Diputació per qualsevol dubte o qualsevol qüestió que pugueu plantejar. Us agraïm doncs, moltíssim l'atenció, us agraïm moltíssim la feina que feu i ens veurem ben aviat amb novetats que us puguem plantejar. Moltes gràcies.